Les brigades municipals de Reus passaran d'una plantilla de 59 treballadors a una de 82 durant els pròxims mesos. Suposa un increment de plantilla del 42% que servirà, per una banda, per reforçar l'activitat quotidiana d'aquesta àrea municipal. Tot i això, bona part d'aquest augment de personal s'explica per la posada en marxa d'un nou servei. Passarem d'aquests 54 amb 25 incorporacions noves al servei de brigades. D'aquestes, 7 aniran incorporades a la brigada clàssica, a la que ja estan actuant en els dia a dia en els nostres carrers, i 18 aniran a una nova brigada, que serà la brigada d'intervenció ràpida, que estarà incorporada també dins de la brigada municipal. Tot i que s'havia plantejat que la brigada ràpida fos un servei externalitzat, finalment quedarà integrat a l'estructura municipal. Així doncs, a la brigada ordinària s'hi sumaran 7 places de 6 especialitats diferents. Pel que fa a la ràpida, comptarà majoritàriament amb peons i paletes, però també amb personal d'altres àrees. Aquestes 25 noves incorporacions s'han d'anar formalitzant els pròxims mesos i la brigada d'intervenció ràpida en concret ja té data per posar-se en marxa. Posem, diguéssim, al calendari, abans de que finalitzi l'any, aquesta brigada d'intervenció ràpida que ha de donar resposta a aquestes necessitats i a aquestes incidències que ens anem trobant a la via pública. Panots que ens trobem doncs, trencats, a mobiliari, alguna incidència en un parc, en un jardí. El següent pas és ampliar els recursos materials, com la maquinària, per a la qual s'estarien treballant les licitacions aquestes setmanes. La culminació de tot plegat ha d'arribar amb l'anunciada aplicació ciutadana, que permetria que el veïnat de Reus informés de manera directa de desperfectes a la via pública i al mobiliari urbà.